on començar amb tu. Vull dir, saps amb qui parles? Ei, com va? Tens idea, la remota idea de qui sóc? Bàsicament, sóc un màquina. Uah, paio, estic sapat. Em sents? D'acord. L'herba creix, els colons volen, el sol matina i, nen, jo peto la penya. Boing! Sóc una força de la natura. Si haguessis sortit d'on surto jo, estaria refotudament mort.